Segurament molts dels que ens esteu escoltant ara mateix, només sentint aquests primers acords, us sona aquest tema, no? Els llums s'han apagat. Sí. Han tret el pastís. Algú m'ha fotut la cartera. Quina merda. Ara tindré que renovar el DNI, les targetes, el carnet del Club Superfresc. Què hi farem? No res. Ara han tret els regals. Ta mare, com t'has fet gran, t'ha regalat unes calces de color carn. Afegeix la tieta, la de Sant Carles de la Ràpita, que a partir dels 20 s'ha d'anar pensant en l'enterro i en la làpida. Us pensàveu que era Manel? Doncs no, són el grup Gabriel, que des de finals d'agost van fer una petita revolució al Twitter fent aquest fake de Twitter parodiant les cançons de Manel, on a més tothom podia enviar les seves lletres i on tothom podia versionar de forma catxonda, irònica i amb humor una de les revolucions i revelacions del pop català dels últims anys al panorama musical del nostre país. És per això que vam dir, home, escolta, quan comencem a penyar el morro, hem de trucar als del grup Gabriel a veure com va anar tot això. Per això tenim el Pep Planoles al telèfon. Pep, bona tarda. Molt bona tarda. Què tal? Home, Pep Planoles. Com va tot? Molt bé. Aquí que estic amb un campanar, sí. No sé si en té una esquella per aquí. Sí, on estàs ara mateix? Doncs ara mateix estic aquí en el meu poble, jo soc de Figueres, i res, ara estava aquí en el campanar mirant, perquè no hi ha molta cobertura, i dic, bueno, deixa'm agafar el lloc més alt, dic, i així es podem parlar. Perquè tu ets el que... Comencem, a veure, no sé per on començar perquè hi ha moltes preguntes, Tu ets el que poses la veu al videoclip Cumpleanys, que és la paròdia de l'aniversari dels Manel i que es va estrenar l'1 de setembre. Ets tu el que cantes? Exacte, sóc jo mateix. Val, com va sortir la idea? Aviam, la idea va començar més que tot per passar-ho bé, per divertir-nos. Som 4 persones i vam dir, bueno, saps què? És estiu, és agost, anem a passar-nos-ho bé. Us avorríeu una mica a Figueres, no? Bueno, mira, sí, suposo. Com que a l'estiu no fa tanta tramuntana, suposo que llavors les idees se senten més. No, dic, perquè a Figueres sí, així a l'agost què es fa a Figueres, en general? Què es fa? Bueno, morir-se de calor, bàsicament. I si no et mors de calor, suposo anar cap a la platja o a mirar turistes allà et deixen algun raconet de sorra per estar-hi. Perquè quina relació teniu entre vosaltres, els que heu creat el grup Gabriel al Twitter? Doncs, bàsicament, ens coneixem d'època universitària i, bueno, coincidim amb humor, amb la forma de veure les coses, d'entendre la societat, també de tenir una base catalanista i, bueno, diguéssim, tot això hem dit, bueno, saps què? Doncs anem a passar-nos-ho bé, anem a moure una mica el Twitter, a moure una mica les xarxes socials i res. I aquesta és la versió oficial, tot i que n'hi ha una d'altra més fosca, que aquesta potser no sé si es podria comentar. Un altre Twitter versionant, parodiant cançons de Manel? No, hi ha una altra versió més fosca de per què es va crear Gabriel. Sí. No, jo tinc una pregunta. Primer, què vau estudiar tots plegats? Doncs una mica de tot. Hem estudiat la Universitat de la Calle, que diuen. Però, a veure, home, Pep, volem saber... Què passa, que voleu mantenir l'anonimat o què? No, home, no està en l'anonimat, però sí que hem estudiat, bueno, des de diverses coses. Alguns han estudiat art, alguns han estudiat música, i alguns han estudiat informàtica, però, bueno, aquests que eren avorrits ja són els membres que van saltar primer del grup. No, però està bé perquè entre tots us complementeu, no? Els informàtics creen el Twitter i estan pendents de la xarxa, no? Els músics m'imagino que són els que van crear el videoclip, tu poses la veu, els altres, doncs, no? Els artistes fan el logo, no? Vull dir, ja és això, no? I quina és la part fosca perquè es va crear el grup Gabriel, que t'he tallat? Home, aviam, suposo que això queda entre nosaltres, vull dir que no se sàpiga tampoc gaire. Sí, tranquil, que és la penya del morro, no ens escolta ningú. Ja, bueno, esperem que no, però vull dir, esperem que tots els oients sàpiguen guardar el secret.
No, però jo he treballat de moltes coses, no? I en una època, bueno, fa uns mesos, just aquí a la frontera del Portús, em dedicava a fer contraban de pernils. Què dius ara? Sí, i tant, i tant. Però que en què es porta això? En què es porta això? Sí, i tant. Els senceros no saps pas el que paguen per un bon pernil. Ja. Llavors els amagava dintre d'una funda de violí. Ah! Fins que em van atrapar els Mossos d'Esquadra. Sí. I, clar, em van dir, aviam, què fas amb una funda de violí? Jo dic, és que... I el primer que em va sortir va ser dir, tinc un grup de música. I, clar, després, hòstia, em van fotre càmeres a casa, els veia allà amb una furgoneta espiant-me i així, i vaig dir, tu, no queda cap altre més remei, doncs que fer el grup. Sí, però, escolta, anava a dir, deuria ser molt petit el pernil, no? Perquè potser... Era paletilla. Era paletilla, no? Estava ja una mica escurat, no? Perquè, clar, en una capsa d'aquestes de violí, si fos un contrabaix, no? Pues, potser sí que hi cap més. I llavors, clar, apareixeu allà al mig de finals d'agost, es comença a crear com una expectació, no? De fet, la gràcia del Twitter és que et faci cas o et retuitegi gent que porta molts seguidors, no? Quina estratègia veu seguir perquè us retuitegés, no sé, el Quim Monzó o alguna d'aquestes persones que té tants followers al Twitter? Doncs la veritat és que no vam seguir gairebé cap estratègia. Bàsicament vam començar de zero i vam començar a fer ritmes, a fer versos. Al principi sí que havíem fet alguns que potser por ahí a algú li sonava algun altre grup. Ara no em vindria al cap el nom de l'altre, però bàsicament el 90% són independents. Són versos independents que parlen doncs, de qualsevol cosa que es podem trobar al dia a dia, a la societat catalana i així. I a la gent li va començar a fer gràcia, ens van començar els divendres allò que fan de seguiu aquesta gent. El Follow Friday, que es diu, l'FF, no? El hashtag? Sí, l'FF. Follow Figueres, no? També una mica? Sí, però no són pas tots de Figueres, que consti. També n'hi ha de Barcelona i de Vic. Ah, molt bé, esteu repartits per la geografia catalana. Sí, i tant. I llavors i a partir d'aquí, no sé què, es van anar retuitejant, i gent com des d'en Jair Domínguez, en Quim Morales, i així, i mica en mica, després s'hi va afegir en Quim Monzó, que sempre ens pica la cresta per qüestions d'ortografia, però bueno. És el vostre corrector lingüístic, podríem dir, no? Sí, és una mica, és el paralingual que hi ha, lingüístic, perdó. Sí. Veus? Ara aquí ja em tocaria la cresta altre cop. Sí, una curiositat, Pep, tu segueixes el Quim Monzó, m'imagino que sí. Tens activat els seus retuits o no? Sí, els tinc activats. Els tens activats, no, d'acord, perquè hi ha tipus de persones que segueixen el Quim Monzó amb els retuits activats o amb els retuits sense activar, perquè... No, precisament aquesta és una de les frases que surten al tema de compleanys. Sí senyor. Parlem de la cançó. La vau tenir feta feia dies o va ser això pim-pam-pum? No, la cançó la vam estar fent durant bastants dies i una altra vegada i restiguent cap aquí, cap allà, perquè quedés tot més o menys homogeni i pogués reflectir, no, una mica el que volíem, que era descriure un compleanys com pot ser a qualsevol casa d'algú, ja sigui des de la part exterior com la part interior que no es veu, no? Això, parlem de les intencions que porta el pare, des de les intencions que porta el protagonista, etc. Vau tenir la sensació, després d'estrenar-lo, perquè clar, és que vau crear molta expectativa, no? Perquè clar, molta expectativa i això a vegades juga a la contra, no? Vau tenir la sensació que va decepcionar a més gent de la que us esperàveu? Doncs mira, a nivell de números, diguéssim, de dades, va funcionar així. La vam posar, vam rebre moltes felicitacions, també molta gent que ens deien, doncs mireu, això no ens ha agradat perquè tenim una altra expectativa, però per sort ningú ho va criticar, i plan, mira, no ens agrada la música, no ens agrada l'humor, no ens agrada el tal. No, simplement ells s'hi havien imaginat una altra cosa. Clar, sempre amb respecte i tal, no? Sí, al final del dia, però resulta que potser hi havia 50 persones que ens van deixar de seguir,
però en teníem unes 175 més. Per O sigui que tant... al final vam sortir guanyant. Sí, no, ja ho veig. És allò, no? Per fer... Això, clar, això... Jo no sóc un estudiós en màrqueting i estratègies de comunicació i arribar i tal. Jo tampoc, No, però això és una dada significativa, no? Perquè és allò, no?, que deien que parlin de mi encara que parlin malament, no? Perquè també pot generar aquest efecte boomerang, mai més ben dit, en aquest sentit. I a més van ser nosaltres els primers sorpresos, perquè en 24 hores vam aconseguir arribar com a la vora de les 30.000 reproduccions de cumpleaños, que fins i tot YouTube ens va enviar una condecoració que donen ells de ser els 300 músics de l'estat espanyol més escoltats de la setmana de l'1 al 7 de setembre. Una mica com els Manel quan van ser número 1 de vendes a Espanya, no? O sigui, ja aneu seguint la paròdia fins a aquest límit. Per cert, ara teniu 2.000 seguidors al Twitter, aproximadament. Quin és el futur del grup Gabriel? Fareu més coses? Això, la broma s'acaba aquí perquè ara ja torneu a la feina i als estudis i tot plegat. Què passarà en els propers mesos? O setmanes? No, al contrari. O sigui, amb el qui li pesi, suposo que sempre hi haurà gent que dirà, ara si m'escolten diran, no, per favor, no més. Però, bueno, en tot cas ja estem preparant la següent cançó, que segurament l'estrenarem a la primera setmana d'octubre o segona. Ho heu dit ja al Twitter, això, o no? Ho vam comentar un dia, però no hi havia dades. El dia que havíem... Més o menys primícia, Primícia, primera setmana d'octubre. Va, fem una primícia a la penya del morro. Ara. Jo no puc avançar el títol, també. Potser algú li recorda alguna cosa, no sé, que és ja ben cornut. Ben cornut. Ben cornut, Començarà així. Sí, i... Val. Ben cornut. Doncs estarem atents. Sí, Pep, estarem atents. Ja hem tret una exclusiva que no sé si ho havíeu dit alguna vegada, perquè, escolta, també, és que se'ns acaba el temps, però vaja, ja traiem això. Pep, gràcies per haver-nos atès. Hem de connectar amb les notícies de les 6. Que vagi molt bé. Ja, i teniu un minut. I després dir-vos que continuem tenint el Pep al telèfon. Pep, bona tarda. Bona tarda altre cop. Sí, això ho anem a dir, bona tarda altre cop, que se'ns ha... Bueno, tenim morro, però no tant com per tallar les notícies de la Com, saps? Després ens cau un puro que t'hi cagues. Bueno, escolta, tenies uns versos preparats, no?, del grup Gabriel, que ens feia molta il·lusió, i per això ho recuperem ara tot seguit. Tu diràs, Pep? Doncs sí, bueno, una de les coses que per ahí ens ha fet més coneguts, no?, via internet, via Twitter, ha sigut els versos que hem escrit. Llavors, per això n'he preparat un dedicat especialment per vosaltres. Per la penya del morro? Exacte. Oh! Doncs vinga, va, el Pep del grup Gabriel que ens dedica a aquest vers a la penya del morro. Moment històric del programa. Pep, quan vulguis. Sí, farà a capella, no hi haurà música, però bueno, endavant. Diu, més entretinguts que una partida de pescamines i rius tant o més que fomenta un porro. De 5 a 7 a Ràdio d'Esvern, la penya del morro. Oh! Escolta, m'ha agradat molt això, Pep? Ens ha agradat molt aquí el programa. Moltes gràcies. Sí, moltes gràcies. Oh, la veritat és que no ens cap la camisa al cos. Són les grupis de la penya del morro, saps? Sí, que els ha agradat. Què us ha agradat, noies? Vinga, ànimos! Que sempre és un altre èxit de la penya del morro. Pep, moltes gràcies per haver-nos atès, per la teva simpatia, el teu bon humor. Ja tornarem a parlar a la primera setmana d'octubre amb la primícia aquesta que ens heu donat amb el tema ben cornut, D'acord, i tots els oients dir-los que, si ens volen seguir, és a twitter.com/grup Gabriel. Perfecte. A més, passaran una bona estona, segur que us ho passaran bé llegint els tuits d'aquestes versions paròdies de Manel. Que vagi molt bé, Pep, bona tarda, gràcies per atendre.